Ahir les taules van estar més dedicades a la memòria soterrada i a l'arqueologia dels refugis i sense oblidar aquesta memòria, per descomptat, ara sortirem del subsol, ens situarem també a la superfície per revisar l'empremta dels bombardejos a la ciutat i posar en comú accions i polítiques de difusió i de memòria d'aquest patrimoni. Ho farem, com us deia, des de diferents disciplines, perquè ens acompanyen la Laia Gallego Vila. Què tal, Laia? Benvinguda. Ella és investigadora predoctoral de la secció d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona, graduada en Arqueologia i màster en Història Contemporània i Món Actual per la Universitat de Barcelona, la Universitat Oberta de Catalunya. Està especialitzada en arqueologia del passat contemporani. En el camp de la Guerra Civil ha investigat sobre la destrucció i els danys materials dels bombardejos de la Guerra Civil espanyola. Entre les seves principals publicacions hi ha Edificis ferits, un estudi històrico-arqueològic dels bombardejos de Barcelona, i també és membre de l'Associació Memòria Soterrada, després segur que ens ho podrà explicar amb més detall, que ha impulsat projectes com Edificis ferits, una plataforma digital participativa per la recuperació del patrimoni i la memòria dels bombardejos de la Guerra Civil. Uns edificis ferits que ella reivindica com a patrimoni arqueològic de l'època contemporània. Ara ens ho explicarà amb més detall. Us presento també el Jordi Guixé. Jordi, benvingut de nou. Director de l'EUROM, l'Observatori Europeu de Memòries de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. És professor adjunt a la Universitat de Barcelona i doctor en Història Contemporània per la Universitat París III Sorbona. Especialista en polítiques públiques de memòria i també en la repressió franquista contra els exiliats polítics durant el període de la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial i la Guerra Freda. Va ser cap de patrimoni i de l'àrea de projectes del Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya. Entre els seus llibres us destaco La República perseguida, Exili i repressió a la França de Franco. Us presento també la Cristina Lucas, artista. Cristina, què tal? Ella és un dels noms destacats del panorama artístic espanyol andalusa, però establerta a Madrid amb una obra multidisciplinar. Has treballat amb la instal·lació, la performance, el vídeo, la fotografia, el dibujo, la pintura, en diverses exposicions individuals i col·lectives. A finals de l'any passat, el Centro Andaluz de Arte Contemporáneo de Sevilla revisava precisament su trayectoria des de mediados de los 2000 en la exposició de ida i vuelta, Cristina, i tots sus projectes estan basats en intensos procesos de investigación con una obra feminista que cuestiona las estructuras de poder. I en relació al tema que avui abordem, destaquem una exposició que va presentar la sala Alcalá 31 de Madrid titulada Manchas en el silencio, on precisament reflexionava sobre la memòria i la violència dels bombardejos aeris sobre la població civil des del 1912 fins a l'actualitat. Una exposició que després també podrem comentar en detall. Amb ella podrem tenir una altra visió, la de l'art com a mitjà d'investigació històrica. Bienvenida, Cristina, gràcies per acompanyar-nos. I acabo presentant-vos el Ricard Martínez, artista visual, historiador, docent i fundador del projecte Arqueologia del Punt de Vista, que de seguida ens explicarà també amb més detall. La seva producció visual es basa bàsicament en la refotografia, una disciplina fotogràfica vinculada a la percepció del present a través de l'anàlisi dels registres documentals del passat. Amb la refotografia revisita imatges històriques i les repeteix en el mateix escenari i des del mateix punt de vista. La seva metodologia involucra creació i recerca i connecta mirades, moments i espais. El Ricard ha presentat diverses instal·lacions fotogràfiques a l'espai públic que potser coneixeu i que tot seguit també podrem comentar. Bé, com veieu, i us deia, avui comptem amb mirades molt diferents, des de diferents àmbits, l'arqueologia, la història, les arts plàstiques, la fotografia. Començarem amb una primera intervenció de cada ponent, que ens permetrà tenir una visió dels seus punts de vista i dels seus projectes, i després obrirem el debat i, evidentment, podreu participar tots els que ens acompanyeu. Laia, comencem per tu. Com creus que cal construir el record dels bombardejos? Tu parles d'aquests edificis ferits com a patrimoni arqueològic de l'època contemporània. Explica'ns. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per la invitació a participar d'aquestes fantàstiques jornades i d'aquesta fantàstica taula també.
Com ha dit la Carolina, jo vinc a presentar una mica un projecte que hem fet col·lectivament des d'aquesta associació, l'associació Memòria Soterrada, i una mica les reflexions, el projecte que hem estat desenvolupant i les reflexions que han portat a aquest projecte doncs, responen una mica a la pregunta que feies. No? De quina manera la materialitat o el treball amb la materialitat des de l'arqueologia ens pot aportar unes eines per treball amb el patrimoni, però també amb la memòria. No? Estem en aquest punt d'intersecció entre el que és considerat habitualment patrimoni i el que és el camp de la memòria, i justament no caldria, des de la nostra perspectiva, que dividim aquestes visions, sinó que justament les unifiquem, no? I que la memòria ens serveixi per fer patrimoni i el patrimoni ens serveixi per fer memòria també, no? Aleshores, una mica per situar per què vam començar a treballar amb les marques, les restes materials dels bombardejos, no? Hi havia una reflexió al darrere sobre el que l'arqueologia contemporània ens ha anat ensenyant i que bé ens explicava també a Moixenska ahir, no? Doncs justament el caràcter que té la materialitat, que és molt específic. Per una banda, tenim el poder de revelació, no? La materialitat ens porta davant dels ulls, vulguem o no, vulguem interpretar-ho o no, en tinguem una reflexió al voltant o no, la materialitat ens porta davant dels ulls els fets històrics, la realitat, i fins i tot, com veurem en aquest cas concret, aspectes com el dolor o l'emoció. No? A més, la materialitat té aquest caràcter de ressonància, no? de que es percep a través del cos, a través de la corporalitat i a través dels sentits. És una potencialitat que podem aprofitar per entendre la història contemporània des d'un lloc potser més empàtic, més emocional, des dels sentits corporals directament, no? També, del qual ha parlat molt Moixenska en les seves publicacions i d'on prenem una mica el concepte, no? Però és que després, a més, l'arqueologia contemporània moltes vegades es pot pensar, però per què volem arqueologia contemporània si ja tenim la història contemporània i hem arribat a conèixer moltíssim, no? I sí, hem arribat a conèixer moltíssim. Potser a vegades l'arqueologia, com hem vist en alguns exemples, doncs ens aporta una part a on la història contemporània no ha pogut arribar, perquè, per exemple, no hi ha fonts documentals sobre això o no hi ha fonts orals, no? Ens omple alguns buits, però és que, a més, a nosaltres ens sembla molt important el concepte de reconeixement, i és que des de l'arqueologia podem mirar els fets històrics o aquell coneixement d'una altra manera, des d'una altra perspectiva, no? Que això vincula, per exemple, doncs, amb el caràcter democratitzant que té l'arqueologia. La materialitat és de tothom. Les fonts documentals, depèn de l'època, han sigut d'una part de la població, no? Però la materialitat tots i totes l'hem tingut. I després, especialment en el cas dels bombardejos, doncs és especialment destacable això, la corporalitat i el vincle empàtic. Com veurem després, i com ja hem vist amb la ponència anterior, per exemple, l'experiència dels bombardejos en si és una memòria molt corporal, justament. És a través dels sentits que podem copsar l'impacte d'aquests bombardejos, no? Aleshores, ens semblava que potser treballar des d'un element material que també és perceptible a nivell corporal podia portar-nos a un vincle empàtic que és el que necessitarem de cara a construir memòries col·lectivament i de cara, per exemple, doncs, a la didàctica o la pedagogia, no? Perquè la petjada dels bombardejos és una petjada que tenim en el nostre paisatge en el context de la Guerra Civil, però que tenim fins a dia d'avui a molts llocs de la geografia, no? En molts conflictes contemporanis del món actual i recents, no? No parem de veure aquesta mena de materialitats, d'experiències, de destrosses, que fins i tot s'han tractat de formes diferents i s'han fet intervencions o iniciatives diverses al voltant d'aquestes marques, no? el que ens mostra que aquestes marques en si mateixes tenen un poder evocatiu molt gran, no? I que potser el que hem de fer és treballar-les, com també aquí al Victorian Albert Museum a Londres, doncs, també s'ha treballat amb aquestes marques.
I bé, tenim exemples molt diversos de molts conflictes d'època contemporània que han portat també processos col·lectius, com en el cas de la Casa Peyronceli, no? Que han sigut els veïns i les veïnes qui han demanat que es conservés aquest patrimoni. Perquè el que ens interessava una mica també, més enllà de conèixer, de reconstruir aquesta història de la Guerra Civil, és que de cara a la societat en general i des d'una mirada molt àmplia, el que creiem que pot ser rellevant és recuperar l'experiència històrica dels bombardejos. Què vol dir estar en una ciutat que és bombardejada? Què vol dir que durant anys i dècades segueixis veient les ferides en aquests edificis quan la teva ciutat ha sigut bombardejada, no? Entendre des de les persones, des de la societat en general, com es donen aquests bombardejos. Com heu vist amb la ponència anterior, la part de la comprensió de l'estratègia bèl·lica està molt desenvolupada, hi ha hagut moltes persones que s'hi han dedicat durant molts anys i podríem dir que a dia d'avui està, doncs, molt ben treballada, però podria ser interessant, doncs, explorar més aquesta vessant de l'experiència, no? De l'experiència històrica que representen els bombardejos i que moltes vegades acabem normalitzant i ens sembla que els bombardejos han existit sempre, no? Entendre que la guerra total és una tècnica que es desenvolupa, una concepció de la guerra que es desenvolupa en una època determinada, que té a veure amb la concepció de l'aniquilació de l'enemic, que fa desenvolupar unes tecnologies de la destrucció determinades, no?, que suposen una innovació tecnològica, però que no és la tecnologia just la que fa que arribin els bombardejos, sinó que a través de la recerca que hi va haver en el moment, veiem que els bombardejos no eren útils a nivell de la concepció bèl·lica i tot i així es van utilitzar, no? Com parlava Jonathan Glover en el seu llibre sobre la dimensió moral del segle XX, hi ha una part molt important d'això que és l'alienació de la violència, no? Estem parlant d'una violència que es produeix a una distància que gairebé no veus a la víctima, que no la identifiques, que no identifiques ni el seu signe polític, ni el seu gènere, ni la seva edat, no? I que això és un component interessant, que ja no has de mirar l'enemic als ulls o veure-li ni que sigui la forma del cos a la llunyania, sinó que no t'enfrontes a aquesta dimensió moral, no? I després que l'experiència en la memòria col·lectiva d'aquests danys, doncs, ha portat a tota una sèrie de reflexions sobre el trauma que han treballat, doncs, aquests autors que veieu aquí, no? I que parlen sobre les febres obsidionals, etc. Tota una sèrie d'anys. I en tot aquest context, des d'aquesta reflexió, és que plantegem i proposem aquest web participatiu, que és un projecte que el que busca és recuperar les traces dels edificis ferits col·lectivament des de la població. Nosaltres aportem unes eines molt bàsiques d'identificació d'aquests elements i creiem que construint col·lectivament aquest coneixement és una manera de construir això com a procés col·lectiu de memòria, però també a l'hora de recuperar un patrimoni des de la pròpia població. A l'hora de fer-se el seu és la manera que creiem que la població està més implicada amb la memòria i que la memòria, per tant, està molt més viva i molt més sòlida, no? Doncs això parteix de la visió que parlàvem de la història de l'arqueologia, d'una potencialitat cap a l'educació que de moment hem plantejat i que hem explorat, veureu, però de moment poc, no? I també a la potencialitat de la memòria. Sabem que la memòria, quan més viva és quan forma part de les poblacions i quan es promociona des de les pròpies comunitats, no? Aquí, doncs, algun exemple d'algun taller que hem fet, no? on intentem amb estudiants, en aquest cas ho hem fet amb batxillerat i amb la universitat, doncs, que treballin amb aquestes restes. Tot això parteix d'una anàlisi amb fonts històriques que analitzaven, doncs, l'abast de la destrucció, no? Els propis danys en els materials, els danys que van quedar en el moment de la Guerra Civil i veure com aquests han perviscut fins al segle XXI. No? Algunes d'aquestes fonts documentals, doncs, són les valoracions de danys, que vindria a ser una espècie de peritatge arquitectònic, no? I que ens aporten dades sobre com han quedat els edificis en el moment. I ens interessa veure, amb tots aquests anys, amb totes aquestes dècades, què ha passat amb aquestes restes, per què s'han preservat, per què no,
si s'han reparat, etcètera, no? Altres fonts serien els sumaris judicials, que ens aporta una informació similar, però que a més les vincula amb les víctimes, el qual ens sembla molt interessant. I després tenim una font que és molt conjugable a l'arqueològica, que són les fonts orals, no? Que ens parlen d'aquesta memòria del cos. Com dèiem, aquesta memòria dels bombardejos és una memòria molt corporal, i amb aquesta entrevista, per exemple, que vaig poder fer a Maria Àngels Ardanuy, que ja no està amb nosaltres, malauradament, sobretot es centrava amb aquest so, amb l'olor de cendra, amb el tremolor del cos, amb tots aquests elements, no? I parla també d'aquesta incredulitat, no? De que realment estaven caient, vaja, que veies que et mories, no? Que caien bombes de debò. I després aquest record de Matilde Alcázar, recuperat d'un llibre també, doncs em sembla molt interessant com mostra aquesta percepció del trauma, no? De que entres a casa teva, comences a pujar les escales, ja veus que no hi ha sostre, però la teva ment no ho pot acabar de copsar, i vas pujant fins que veus que no, que és que realment no hi ha més casa teva, no? I aleshores una mica és tot això el que busquem també recuperar i connectar amb les fonts que ens queden al segle XXI a través de la memòria dels edificis. Sant Felip Neri ha estat molt ben estudiat des de diferents perspectives, i l'arqueològica, aquestes marques, també és una possibilitat més, no? En el cas de Sant Felip Neri és molt obvi, però tenim moltes marques a diferents llocs. Bé, i això doncs pot ser estudiat arqueològicament, a més, que ens aporta diversa informació, però en el cas de Sant Felip Neri resulta especialment interessant si s'ha preservat, per què s'ha preservat. La plaça va ser completament reformada en les dècades posteriors, i va ser una decisió activa que es conservés aquesta façana. Per què? Aquestes diverses façanes, per què en ple franquisme? Doncs per els documents que hem pogut consultar, perquè donava un cert aire historicista, no? Òbviament buidant-ho de contingut, per tant, potser la tasca és redotar-ho de contingut, no? Però després també tenim edificis absents, edificis que ja no hi són, no? Com en el cas de la plaça Nova, on justament vivia Maria Àngels Ardanuy en aquell moment, i que són buits en el nostre urbanisme, o edificis nous allà on veiem un carrer i que alguna cosa ens sobta i dius, ostres, aquest edifici no encaixa, no? Doncs tot això també forma part de la memòria de la nostra ciutat, no? I què busquem? Doncs a través de recuperar aquests espais col·lectivament, generar espais de memòria a tots aquests espais des de la pròpia recerca, no? També hi ha elements que s'han anat... elements de memòria que han anat significant aquests espais, no? I que això també ho recuperem en el web, perquè forma part de la comprensió de com hem entès aquests bombardejos i com els hem recordat o no, conservat o no, fins ara, no? I tot això es recupera en aquesta recerca participativa. Aquí us he posat algunes captures del web, però bueno, per no fer-ho avorrit tampoc hi entrem en profunditat, no? El que hi ha aquí és una petita guia de com identificar les marques, de com incorporar-les a la fitxa. Això es pot fer des d'ordinadors i des dels mòbils, per exemple, no? I hi ha aquesta pestanya de participar, en la qual hi ha una fitxa detallada on qualsevol persona pot omplir una part amb més informació o menys informació, sobretot a través del punt, amb fotografies d'allò que veu, no? I doncs aquí veieu fins ara les participacions que hem tingut del web, que han anat recuperant doncs diferents patrimonis d'aquests bombardets. Això seria una mica la visió que hi ha d'aquestes fitxes, una mica com perquè us feu una idea de com queda cada un d'aquests punts, no? I bé, deixo aquestes frases com a possible aportació també al debat. Moltes gràcies.
Gràcies. Gràcies, Laia. Bé, doncs ja tenim unes quantes idees, després les podem debatre, no? Aquesta idea de la materialitat és de tothom, del poder evocatiu d'aquestes marques i també de la construcció col·lectiva d'aquesta memòria a través de la participació ciutadana i en projectes com el que ens presentava la Laia, Edificis Ferits. Seguim amb el Jordi. Us recordo que teniu 15-20 minuts per la vostra exposició. Jordi, endavant. Bé, jo faré una mica de pont entre precisament aquesta materialitat que parlaves, Laia, una miqueta, i altres maneres de transmissió, de recuperació, de reinterpretació i de record també a nivell patrimonial, sobretot insistiré molt en això, també, òbviament, els professionals que esteu a la sala des de diferents aspectes, tant municipals com diguéssim, autonòmics, doncs també en teniu certa responsabilitat amb les vostres feines i aterraríem també a un aspecte que cada vegada també ens interessa més. Intentaré fer una mica de link i de pont també doncs, amb els treballs de l'art contemporani i la seva gran capacitat, diguéssim, d'intervenció no només a l'espai públic, sinó performàtic i sobretot d'interpel·lació i d'aprenentatge de les societats contemporànies. I per això intentaré fer una miqueta de pont dins una presentació, òbviament, molt heterogènia. I així us donaré pas també a la Cristina Lucas, benvenida, que ens presentarà el seu projecte. D'alguna manera, dues reflexions que ja han sortit, però vull insistir en això, com recuperem aquest subsol, com recuperem aquesta memòria dels bombardejos a través, sobretot, dels refugis, que és el tema que ens ocupa aquí, i què hi diem i què no hi diem, quins tipus d'intervencions, posaré algunes fotos després perquè no em faci tan pesat i em podria haver portat moltes més, no? I després, quina actuació es pot fer? Tu, Xavier, crec que parlaves de senyalització, d'unes plaques, d'un sistema potser unificat. No podríem fer una analogia, no? Però una espècie de Stolperstein del subsol o dels refugis. Podríem parlar d'això, després potser parlarem d'un monument aquí, que segurament coneixeu, i de com també actuar no només sobre el refugi, sinó sobre la memòria d'aquests refugis i la memòria d'aquests bombardejos en l'espai públic, des d'un punt de vista també patrimonial, de ciutat i des de l'art contemporani. Aquestes plaques, aquestes consideracions, però sí, com es va dir, i repeteixo, que ja es va intentar fa més d'una dècada, no?, de que com a mínim aquests vestigis de les violències del passat fossin com a mínim protegits d'alguna manera i que els ajuntaments i tots els municipis, molts dels quals també esteu aquí, heu presentat pòsters i us en cuideu d'aquest patrimoni memorial, doncs que el protegiu, que hi hagi aquesta consideració patrimonial, sempre insisteixo en això, de com a mínim declaració d'asil, d'interès cultural, protecció local, i a partir d'aquí veure quines possibles actuacions o no es poden fer. Més creatives, menys creatives, més intervencionistes, més recreatives, també. I d'alguna manera, a partir d'aquí poder prendre decisions. Jo sempre he dit, i ja em coneixeu, conèixer abans d'actuar. Primer hem de saber què tenim i després com actuem sobre això. Que considerar becil tampoc és una garantia, ja sabeu que m'agrada fer molts parèntesis, perquè ja sabeu que tenim un que és vecín a Corbera d'Ebre, i l'actuació de recuperació que acaba de citar la Generalitat, que havia de passar per un projecte com a mínim de 7 milions d'euros, també parlo de diners i de gestió jo, si em permeteu, doncs la licitació crec que sortirà 150.000 euros, que 150.000 euros, per molt que hagi guanyat un gran equip d'arquitectes allà a Corbera, doncs no n'hi ha ni per fer l'excavació arqueològica que es mereix el poble després de tants i tants anys, d'una manera professional. Bé, ja sabeu que a mi m'agrada també opinar sobre l'actualitat i els debats que hi ha sobre les polítiques públiques. Sense entretenir-me més, sí que he portat algunes referències de com integrar aquests refugis, aquest subsol, però també en superfície, i òbviament pinzellades de com s'han fet a altres llocs. Això és, per exemple, el Parc Natural del Bercós, com integrar aquest patrimoni natural i aquest patrimoni de nova creació, significació d'aquests llocs. En aquest cas és un espai de resistència als maquis, però després també que en petits espais, subsols, en refugis, doncs també han sigut capaços d'imaginar-se, la Carme ho deia, doncs aquesta gestió, aquesta possibilitat d'abaratir després la gestió perquè aquests llocs que es recuperin doncs realment puguin ser, entre cometes, rendibles des del punt de vista d'inversió pública. I aquestes són, diguéssim, opcions que des d'una intervenció museogràfica simple i senzilla, també evocativa,
Això és un cas, diguéssim, que sota un sòtano es van afusellar els alemanys, van agafar aquests resistents maquisards, la majoria eren menors d'edat, joves d'aquest poble, de Besiers-en-Vercors, i els van afusellar aquí al costat d'aquesta paret. No? I d'alguna manera els serveis municipals obren aquest refugi, diguéssim, es visita, diguéssim, automàticament i gratuïtament, i després a l'hora de tancar, doncs, si és al migdia, si és a la tarda, doncs els serveis municipals repassen una miqueta, hi ha poques coses que es puguin vandalitzar i estan protegides, i un petit audiovisual. Bueno, és un exemple d'intervenció per altres coses, que quan tenim dimensions molt més grans, com per exemple aquest búnquer gegantí i aquest refugi gegantí, que és, ens anem d'època i ens anem cap a la Guerra Freda, crec que Oriol tu surts per aquí, i realment és gegantí perquè té tres plantes sobre el subsol, és un búnquer del Ministeri de Telecomunicacions, era molt important a la DDR, a l'Alemanya de l'Est, i òbviament aquí per aquí passaven doncs, tots els serveis secrets, tot el tema d'espionatge i comunicacions, etc etc. I cada pis, a més, està construït sobre una base de formigó mòbil amb tot un sistema d'amortiguació increïble, estem parlant dels anys 70, increïble perquè estava clar, ara amb un xip tenim molta memòria, però en aquella època els ordinadors i aquestes macrocomputadores eren gegants i cada planta doncs, hi havia una macrocomputadora d'aquestes. D'alguna manera, recuperar aquests espais no és tan senzill com aquests petits refugis, que potser seria el nostre exemple, el cas de refugi a Barcelona, Catalunya i altres llocs, però també requereix d'un esforç important. En aquest sentit, aquest espai actualment només es fa amb visites amb arqueòlegs i arquitectes concertades. A més, durant molts anys va ser, diguéssim, escenari o va ser utilitzat, perquè també aquí hi havia menjadors, és com una petita microciutat a dintre, i es va fer servir el que en diríem ara per fer botellons de les poblacions properes. I amb una festa d'aquestes que va fer el jovent i de botellón, doncs van fotre foc amb una planta i es va encendre tota una planta, amb la qual cosa també hi ha un problema de seguretat important, fins i tot per la visita, perquè no permeten accedir a aquelles galeries, òbviament, perquè l'estaldín, no sé com es diu, l'estaldín, bueno, no? El sutge de l'incendi, el negre, no? també pot arribar a ser molt tòxic. Però què passa aquí? Doncs també s'han reinventat, s'han reinterpretat des d'un punt de vista més artístic, i a sobre aquest espai doncs hi ha un espai artístic de teatre contemporani on debaten no només sobre la Guerra Freda, òbviament, sobre aquesta memòria de la Guerra Freda, sinó també on s'hi fan espectacles. En aquest sentit, això és sobre un espectacle que es va fer la commemoració dels 30 anys de la caiguda del mur de Berlín, amb aquest espai, diguéssim, en superfície. No? D'alguna manera, a més, l'entrada d'aquest espai també és interessant perquè forma part d'un edifici de vivendes on hi viuen persones. No? D'alguna manera ens porta una miqueta aquesta reflexió més creativa o no creativa d'aprofitar aquest espai públic però fer que aquest patrimoni sigui visible. Mireia, els companys de Granollers, ja sabeu aquí les diatribes per com es podia recuperar aquest refugi en una passa pública sense, no, sense menys tenir o sense ocupar espai públic, doncs aquests sistemes més hidràulics, més imaginatius, més creatius, que molts de vosaltres coneixeu. No? Sí que és veritat, potser el 307 és un espai on s'hi ha fet obres de teatre, on es pot utilitzar també per fer diferents exposicions i diferents recreacions, i potser és un refugi més tematitzat, potser és el més tematitzat. En compte, ja us parlarà aquesta tarda del de Gràcia, que no n'està tant, no? És més, molt més auster, molt més original, etc etc. Bueno, d'alguna manera. Això suposo que sabeu què és, per commemorar també en superfície. Hi ha algú que no sàpiga què és, això? Ja que estem entre expertes i experts, a part dels estrangers. No? No us atreviu? Bueno, és que quan ho preguntem als alumnes o en altres conferències, hi ha molta gent que no té ni idea de què és això. No? I d'alguna manera nosaltres també vam fer ja fa 10 o 12 anys una revaloració d'aquest monument i per fer-lo molt més visible. Aquí tenim responsables també municipals, Jaume, i d'alguna manera, no perquè aquell projecte sigui més bo o més dolent, però és repensar una miqueta també la visibilitat de la commemoració dels bombardejos i realment integrar-ho potser en una espècie de xarxa d'aquests refugis que voleu recuperar, els nous i els antics, i la senyalització dels que no es puguin visitar més,
I integrar també aquest monument d'alguna manera més expressiu i més visual. S'incorporava, no tinc les fotos perquè amb la Núria Ricard que vam fer aquest projecte i uns alumnes de màster de disseny urbà, de Belles Arts, doncs no tenim les imatges, però realment el que es feia era dignificar tot l'espai davant del Coliseu en horitzontal. No tocàvem, diguéssim, la creació del monument en si mateix i afegíem una miqueta les referències que, malgrat, sigui com ha dit l'Arnabat, de centre dreta, Winston Churchill va fer a la ciutat de Barcelona pel tema de defensa activa i defensa passiva. I d'alguna manera també s'il·luminava i es dignificava l'espai amb un tramat, com t'he dit, en superfície de disseny urbà, diguéssim, i un altre tramat diferent amb aquest espai. S'alliberarà de motos, etcètera, etcètera. Dignificació, la paraula dignificació a l'hora d'actuar amb els espais de memòria, ja em coneixeu, és molt important també. Bé, és una mica de crítica també sobre l'art i l'espai públic. Un altre exemple, em podria haver portat mil, a Santa Margarida dels Monjos, ja ho sabeu, la Garriga, que heu fet moltes coses. A nivell de gestió hi ha una responsabilitat, diguéssim, municipal, i gràcies també a la responsabilitat municipal, doncs molts d'aquests refugis encara existeixen i es fan visitables, i un d'aquests exemples, potser, per no parlar sempre de Barcelona, tot i que estem parlant de Barcelona, seria aquest de Gramunt, la curiositat d'això, i això també ens portarà, ja veureu, a parlar de l'art contemporani i d'altres actuacions, doncs va ser la recuperació d'aquest refugi, un dels pocs que està sota una església romànica, òbviament, bé, aquesta sí que és vecina, a més va ser protegida per la República, amb tot sacs la portalada romànica de l'església de Santa Maria de Gramunt, per la República, i a sota hi van fer el refugi antiaeri. Gramunt, com sabeu, va ser 70% bombardejat, amb objectius dient que militars, no sé, no s'ha pogut acabar de demostrar mai quin tipus de fàbrica, a part de Torrons Vicenç, doncs a Gramunt hi havia. Però, en definitiva, hi ha aquest refugi molt auster i amb una intervenció totalment, diguéssim, de drenatge, excavació arqueològica i explicació històrica molt somera, fins i tot amb imatges d'aquella època es feien servir per senyalitzar l'espai públic exterior, ho vam fer servir interiorment. El capellà i la comunitat religiosa van col·laborar. El que passa després no estava content amb el resultat perquè el refugi encara es pot visitar, de fet a la Fira del Torró hi ha molts visitants, un dels refugis més visitats fora de Barcelona, i com ja sabeu, doncs, ara es visita a la 1, que és després de missa de 12. A missa de 12 són 30 i el refugi sempre hi ha cua per visitar. Llavors, d'alguna manera, la col·laboració, diguéssim, del mossèn de Gramunt va ser molt positiva, però no, sempre està, no acaba d'estar content. Bueno, en definitiva, també va ser una actuació que ja fa uns anys, i això ho linka amb un altre espai i amb una altra història, una altra memòria, que té molt a veure també amb l'art contemporani i amb la visió dels bombardejos, no? Que és la Fundació Guinovar, que està al costat de l'església Gramunt. Si no heu anat mai, us recomano que la visiteu. No? Diguéssim, i aquí tenim, per exemple, aquesta peça, que és la cabana. No? Josep Guinovar viu a Barcelona, artista contemporani, viu a Barcelona, s'escapa dels bombardejos de la ciutat de Barcelona i es refugia a Gramunt, ciutat de la seva família. No s'havia esperat ni mai imaginat, doncs, que Gramunt seria destruïda quasi el 70%. I llavors el que fa és refugiar-se en una cabana de volta. Suposo que sabeu de què parlo. Aquestes cabanes que hi ha al tros, al camp, a pagès, més enllà dels rostolls, per guardar les eines, per refugiar els pastors, no? I a vegades els trumfos i les patates. Bueno, doncs aquestes cabanes de volta, ell, tota la seva obra contemporània, doncs, fins i tot altres instal·lacions que veureu ara, doncs, sempre hi ha un referent al rostoll cremat, als bombardejos, la seva experiència com a infant, que ell no tenia ni idea que esdevindria, òbviament, un dels grans artistes contemporanis de la nostra societat catalana. I aquesta cabana, diguéssim, aboca aquests bombardejos al costat, no? 250 metres i escaig, doncs, d'aquest refugi antiaeri de Gramunt. I aquesta vinculació de la Fundació amb les visites del refugi, doncs, és molt interessant, una petita, diguéssim, exemple d'actuació local i d'aquesta capacitat transformadora. I això ens porta a parlar també d'altres actuacions molt més contemporànies, en aquest cas també en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona. Això és l'espai del Born, Cultura i Memòria del Born, i que es va fer aquesta exposició. N'hi havia hagut una altra que va fer el Xavier Domènech, que a més va itinerar per tot Itàlia, potser era més històrica, a més, no? I aquesta era molt més artística, perquè a més també posava en relleu
no el descobriment, perquè se sabien i n'hi ha molts, i la Biblioteca Nacional a Madrid ja n'havia comprat, però tots aquests dibuixos dels nens de la guerra i de refugiats de tantes escoles d'aquí a Barcelona, però també de col·leccions de l'estranger, que els quàquers havien comprat i que al final entre públics i privats s'havien recuperat. I en aquest cas vam recuperar també molts d'aquests dibuixos, que estan aquí exposats d'una manera, bueno, més o menys creativa o no, però individual, per ressaltar també la força d'aquest nen, que tampoc sabria mai que seria un artista o que deixaria aquest llegat memorial a través dels dibuixos de les bombes, doncs d'alguna manera aquestes col·leccions que a més també es va permetre recuperar una part d'aquesta col·lecció que s'havien quedat a Vic per fer un projecte a la Universitat de Vic que tornen a estar dipositades i a disposició de totes i de tots, si us interessen, doncs els arxius municipals d'aquí a Barcelona. Que una part va sortir d'aquí, l'altra part va sortir una col·lecció privada dels Estats Units, que els van comprar els quàquers, i que un Ramon Soleil, que és un col·leccionista lletraferit català, amb un soci suís les van poder comprar, no? Més de 2.000 dibuixos d'aquests. Bueno, a part d'aquests dibuixos, que la història també és molt interessant, perquè es va fer la primera exposició el 1937 als Estats Units perquè la República necessitava també fer una mica de propaganda a favor seu, doncs es va recuperar amb una espècie de narració més, diguéssim, no tan històrica i historicista sobre les bombes i els bombardejos, sinó d'alguna reflexió, diguéssim, d'aquest dibuix i d'aquest traçat, d'aquesta creació també a través d'aquestes imatges. Ja que hem parlat de Sant Felip Neri, també porto aquesta obra. Aquesta obra també és de Fernando Prats, i tu que parles de la materialitat, ja la coneixes, suposo, no?, que ell va texturar precisament la materialitat de Sant Felip Neri i d'aquesta textura amb aquesta peça. No sé si al final, si el Jaume ho sap o no, si al final s'ho va quedar al Fons d'Art de l'Ajuntament de Barcelona. Hi va haver una proposta, que sí? El teniu al MUBA, molt bé. Doncs felicitats, perquè realment també no es podia desmereixer. És una peça que em va agradar molt. Això és la Capella Sant Àgueda, que la veu mostrar a vosaltres també des del MUBA. Bueno, en definitiva, això ens porta, ja acabo aquí, a una reflexió també que vam enguinovar. Doncs quan ell és adult, a part de la cabana, Agramunt també fa aquesta reflexió, doncs, d'aquest homenatge que ell fa, doncs, al seu col·lega Pablo Picasso i també al bombardeig de Guernica, no? Aquest pòrtic que fa Josep Guinovart, on també els conflictes internacionals i els bombardejos, doncs, tenen una rellevància molt important amb la seva obra i amb aquest gran pòrtic. De fet, la vam aprofitar per fer aquesta exposició, el vam portar, aquest pòrtic suposo que coneixeu, que fa molts anys que està al vestíbul del Museu d'Història de Catalunya, i molta gent també ignora que és de Josep, a part d'aquest de Josep Guinovart, doncs que per què es va ser i què significa, òbviament. I a darrere ell va estar també traçant materialment, doncs, documentant molts dels conflictes, diguéssim, sobre la perplexitat del present, no només sobre el Guernica i sobre Picasso, sinó la perplexitat del present. I aquí darrere, si visiteu aquest pòrtic, quan travesseu aquesta porta, diguéssim, és la porta a la memòria, des del present cap al futur, doncs veurà tots els conflictes que ell va datar i va d'alguna manera, doncs, no ho sé, documentar, sí, artísticament, òbviament, doncs, amb aquesta peça. I això em permet també a dir que és una miqueta, salvando las distancias, ayer tú, Cristian, decías que también el arte tiene un efecto curativo de estos traumas, yo penso que l'art contemporani és un dels grans, com he dit abans, dels grans que l'hem d'integrar dins aquests processos de museïtzació, de creativitat, que treballem més interdisciplinàriament entre arqueologia i arquitectes. Amb això també, abans d'acabar, també us convido, igual que la vostra associació, a formar part del que ha dit el Ramon Arnabat, aquest grup de treball que tenim amb Guernica, Granollers. Crec que aquest any farem alguna cosa entre Granollers i Barcelona sobre aquest tema. I aquest grup de treball, doncs, òbviament, sou molt benvingudes i benvinguts, doncs, tota la gent que des de l'arqueologia, des de la societat civil, des de les associacions, doncs, treballeu sobre aquest concepte i òbviament, sobre l'art contemporani, que seguirem treballant sobre això, no? I d'alguna manera, doncs, amb això acabo, i la Cristina d'alguna manera també ens presentarà, no? Nos presentaràs una obra que la base també, no?, és dar nombre, fechas i documentar, no?, d'alguna manera, estos traumas y estos bombardeos internacionales. Pues res més, moltes gràcies i cedo la palabra. Gràcies, moltes gràcies, Jordi, i per tots aquests exemples, i ara sí, entrem ja en el terreny de l'art contemporani. Cristina,
Tu nos hablarás d'esta instal·lació, El rayo que no cesa. Abans us comentava que ella havia presentat, inaugurat una exposició a la Sala Alcalá 31 de Madrid. Bé, doncs una de les peces destacades d'aquesta exposició era justament El rayo que no cesa, sobre l'impacte dels bombardejos en la població civil. I tot seguit ens la comentarà amb més detall, tindrem oportunitat de veure-la. Adelante, Cristina, cuando quieras. Hola, muchas gracias. Gracias por la invitación, por traerme aquí a escuchar cosas tan interesantes, a explicar este proyecto que no se acaba nunca, lamentablemente. Entonces, yo tengo que empezar explicando que me invitaron al Museo Artium de Vitoria a celebrar este 75 aniversario de Guernica. Y Guernica es, claro, este cuadro tan icónico, y sabemos tanto de él, ¿no? Y de la gran figura de Picasso y de la Expo del 37, la Expo Universal en París, y cómo, lo que significó. Entonces, digamos que creó un símbolo brutal, de manera que incluso en guerras posteriores, en el bombardeo de My Lai, cuando declaran la guerra en el mural de la ONU del Guernica, Colin Powell decide no dar su charla sobre el inicio de la guerra detrás del mural de Guernica. O sea, es tan significativo, tiene tanta fuerza, está asociado a esa desesperación de las víctimas indefensas, que digamos que en este cuadro todos caben, ¿no? Todo el mundo cabe. Toda esa sensación de desamparo está reflejada, aparte del gran uso político que se ha hecho siempre, y de cuándo vino, y cómo se lo quitan al MoMA, y etcétera, y cómo significa el comienzo de la democracia para España, y de cómo todos los españoles tenían en los 70 una réplica del cuadro encima de su sofá, y cómo lo tenemos interiorizado de una manera muy, muy profunda. Entonces, bueno, para este aniversario de Guernica, pues fue un group show y yo pues no sabía muy bien qué hacer, pero sí sabía, o sea, lo poco que te pones a leer de Guernica es el bombardeo más gigantesco de la historia de los bombardeos, no es verdad. Es el primer bombardeo sobre población civil, no es verdad. Siempre se ha intentado superutilizar, ¿no? Siempre ha habido un asunto con este cuadro para hacer demasiado crédito político de él. Y entonces, yo que soy andaluza, sabía que el bombardeo de los civiles que escapaban de Málaga en dirección a Almería era el más brutal de toda la Guerra Civil Española, sin desmerecer a ninguno, pero ahí es donde más gente murió. Y sabía que Durango, unos días antes de Guernica, había sido brutal también. Madrid ha sido una ciudad muy castigada, Barcelona ha sido muy castigada, o sea, había muchos bombardeos. El primer bombardeo de la Guerra Civil Española sobre civiles, con muertes civiles, además es del lado de la República, que en Tánger querían bombardear a un cuartel y resulta que se equivocaron. Y le dieron a un barrio de civiles que estaba al lado del cuartel. Así que, bueno, en fin, son daños colaterales, pero daños son. Así es que mi propósito fue documentar todos los bombardeos sobre población civil de la Guerra Civil Española. Y dije, bueno, pues son 3 años de guerra, no sé, vamos a investigar. Y de ambos lados daba igual, ¿no? Porque en realidad morir desde el aire, con esta desprotección, siendo víctima de la tecnología, pues es una brutalidad. Y dije, ok, vamos a intentar hacer esto. Entonces apareció el problema de que durante la Guerra Civil Española, como ha mencionado esta mañana Ramón,
surgió la Segunda Guerra Chino-Japonesa y había un montón de bombardeos desde Japón a Manchuria con una cantidad brutal de víctimas civiles y entonces no sabía qué hacer con esa información. También investigando la Guerra Civil Española salen un montón de bombardeos de España en el RIF, porque justo España bombardeó mucho en el norte de África, y también salía constantemente, aparecían los bombardeos de Italia en Abisinia. Entonces decidí que contar la guerra de civil española era demasiado, no se podía acotar el hecho, el concepto básico de bombardear a civiles, ¿no? Si te pones a concretar un criterio de selección, pues bombardear a civiles es bombardear a civiles. Esto cuando ha empezado, esto ha empezado desde que es posible volar y eso no hace tanto que ha ocurrido. Entonces, oficialmente la aviación, bueno, los hermanos Wright y el portugués, ¿cómo se llama? No me acuerdo. Santos Dumont, gracias. Más o menos a la par consiguen hacer volar aeroplanos, ¿no? Cosas más pesadas que el aire. Gracias a esta fórmula, que esto sucede a principios del siglo 1903 o así, o a finales del siglo XIX, según las fuentes. Pero esta fórmula de la elevación, lift, si la aplicas a cualquier cosa más pesada que el aire, pues vuela. Y está basada en la tercera ley de Newton y en los estudios de los fluidos de Bernoulli. Y bueno, pues por fin ese sueño mágico de querer volar tuvo lugar a principios del siglo XX y esta es la gran fórmula de lo que explica que es posible volar. Y entonces el primer bombardeo sobre población civil se tiene lugar en la guerra italo-turca, que esta empieza en 1911, pero ya hay registrados en los periódicos un bombardeo con pérdidas de civiles porque iban a reconocer el terreno y entonces pues había un señor que tenía una granada en la mano y que veía que había gente abajo y entonces intentaba darles y bueno, por fin le dio. En 1912 ahí hay registro de muerte de civil por bombardeo y a todo el mundo le pareció que era una idea excelente y entonces esa idea prendió y empezaron a bombardear desde el aire a partir de ese momento. Y desde ese momento todavía no se ha parado. O sea, en la Primera Guerra Mundial hubo muchos bombardeos y en los periodos de entreguerras hubo muchísimos bombardeos y en la Guerra Civil Española, o sea, después está la de Abisinia, hay un montón de conflictos con las colonias, que ni siquiera tienen nombre de guerra, se llama colonial control, porque vas y resuelves el asunto y te vuelves, no tienes que llevar a tropas, no tienes que alimentarlas ni nada. O sea, resulta tan tecnológico, tan útil, tan rápido, tan eficaz, que es justo eso, la super eficacia, la que le da sentido a esta historia de la eficacia. Entonces, yo conseguí este libro que se publica en el 2003 y es donde hay una explicación muy, muy seguida, de casi diaria, de qué pasa en la Guerra Civil Española, con especial interés en Cataluña, porque los historiadores son de aquí, son catalanes, no sé si los conocéis. Pero sí, son muy amigos vuestros, seguramente. Entonces yo no los conocía, pero además me hizo mucha gracia porque un curator que me ayudaba en la exposición me dijo, que él es cubano, me dijo, coño, vaya en llama, chica, eso es un trago. Y entonces él me explicó que en el bar de su padre la gente entraba y decía, dame un paña en llama. Y entonces eso era un cóctel que se hace con terry malla dorada y sidra el gaitero. Y le ponen guindas rojas. Y entonces son de paña en llama. Y se lo tomaba la gente. Entonces fue muy simpático. En los openings poníamos esta bebida, que está difícil de beber, la verdad. No es muy recomendable. Pero bueno, el caso es que empecé a hacer
hace la radiografía, a sacar todos los datos de este libro. Y bueno, y después estuve hablando con, efectivamente, alguien ha mencionado antes que el gobierno del País Vasco tiene un gran archivo de todos sus bombardeos, así es que se los pedí y fueron muy amables. También el gobierno de Aragón, o sea, creo que la Guerra Civil Española está más o menos bien documentada en este proyecto, que es una base de datos, pero no todas las guerras están bien documentadas, así es que este proyecto sigue porque tiene la intención de hacer la función Guernica de verdad, que es meter todo lo que sea bombardeo sobre población civil y se pueda documentar, y entonces se mete en la base de datos con distintos grupos de investigación y cada uno, bueno, la base de datos aparece quién ha metido el dato, de dónde sale ese dato, la bibliografía del dato, o sea. Después, sobre bombardeos famosos, hay varios datos porque la publicidad en estas cosas de la guerra siempre juega un papel importante. Imaginaos la de veces que se han puesto datos falsos y después se puede revisar, por eso es una base de datos. Y bueno, es que este momento de la Segunda Guerra Mundial, por ejemplo, es brutal, donde el Zoom tiene que abrirse porque pues están bombardeando en todo el mundo, ¿no? Es de los pocos Zoom gigantes que tiene este proyecto. Pero este proyecto consiste en la pantalla de la izquierda aparece el nombre de la guerra, quién bombardea a quién. Mira, se puede abrir. ¿Quién bombardea a quién? Y el nombre de la ciudad y cuántas víctimas civiles. Entonces, en el mapa en el centro, pues la ciudad que es bombardeada viene y se queda. Y ya no se va. O sea, se permanece ahí. Y después al lado hay una imagen de, bueno, pues del tipo de desastre que se genera. Y abajo todos tienen la fecha. Entonces, la fecha va pasando y no hay más que... ¿cómo se hacen los datos? Los datos se ponen la gente que trabaja en el proyecto, los voluntarios o grupos organizados, conmigo o con universidades, van introduciendo los datos, se pueden ver en la base y después se ponen siempre las referencias de las personas y de los libros, de las webs, de todas las instituciones que participan, porque no se cuenta desde un único punto de vista, se cuenta desde todos los puntos de vista que es un proyecto sin una intención concreta más que la de juntar los hechos que se puedan, bueno, demostrar, y si no se pueden demostrar, se pueden quitar, etc. Entonces, la tecnología cambia y hemos decidido hacer 4 capítulos. Hasta ahora, el primer capítulo empieza desde que es posible volar hasta el año, hasta el fin de la Segunda Guerra Mundial, hasta el 45. Entonces es todo blanco y negro con una tecnología muy, muy baja, ¿no? Muy, muy poco sofisticada. El segundo capítulo es toda la Guerra Fría, hasta que cae el muro de Berlín. Entonces, bueno, pues la tecnología es un poco mejor, empiezan las fotografías a color y las armas son más sofisticadas. Entonces, esta sería la estética del tercer capítulo, que empieza pues a partir de que cae el muro de Berlín hasta la pandemia, porque eso también fue una forma, hasta la guerra se paró, las guerras, los bombardeos se pararon, hasta esta pandemia. Y pues tiene esta otra estética, más azulita, más de telediario, más mapas de Google y cosas así, pero es que, y la tecnología es mucho más brutal. Y después este es el cuarto capítulo, que bueno, pues es un capítulo que tiene otra estética diferente, tiene otras fotografías diferentes y tiene otra tecnología más avanzada. ¿Qué pasa con las imágenes? Las imágenes son siempre la misma imagen. La destrucción, que te rompan tu vivienda, tu casa, tu ciudad, que te rompan tu familia, que tengas que huir, que tengas que ser un refugiado. Esa imagen es siempre la misma, es un déjà vu permanente. No hay ningún cambio. Y la imagen de las armas, del armamento, de la tecnología,
de la tecnoguerra, esa sí que cambia brutal. Entonces pasa de algo que, bueno, pues unos cacharros que, pues que fallan en sus objetivos, a una cosa ahora que parece realmente un videojuego. Las guerras ahora parecen como de videojuego, ¿no? Con una distancia ya infinita. De hecho, una de las imágenes que os he puesto antes era de cuando se presentó este proyecto en la manifiesta de Palermo, que se hizo en el 2018, y es que en Palermo hay unas estructuras, estas antenas gigantes, que sin ellas no se puede dirigir los drones a bombardear en Middle East, ¿no? Entonces, ahí están en Palermo. Quiero decir, todo está conectado. Y bueno, y esta exposición es una exposición que se hizo en Japón. O sea, aquí se puso en Japón, en una parada de metro de Ueno Park, que se escondía la gente ahí para evitar los bombardeos. Entonces era muy brutal ver la obra en un sitio donde se habían escondido y se sentaban los japoneses en las escaleras del metro para ver la obra. Y se quedaban horas y horas, no sé. Porque resulta muy... ahora os pondré un poquito del vídeo, porque resulta muy hipnótico. Está todo en silencio, las referencias son muy importantes, o sea, esto no está inventado, toda la gente que ha participado, las instituciones, los webs y los libros y todo está muy documentado, también en la base de datos, pero también en la exposición, tiene que estar incluido en la exposición, y esta cosa activa de... Porque después siempre llega alguien y te dice, pues bombardearon mi pueblo en tal año, a ver si lo tienes. Y entonces si lo tienes se lo enseñas y se queda tan tranquilo, y si no lo tienes lo pones. O sea, así es que está muy abierto. Bueno... También como ahora ya dura 10 y creo que dura 7 horas más o menos, se está poniendo ahora mismo en el Museo de Arnhem, en Holanda. En Arnhem también fue muy bombardeado y el Museo de Arnhem se ha quedado con una edición y lo pone cada año, le gusta poner el trabajo para recordar el bombardeo de Arnhem. Bueno, esta es la Guerra Civil Española. Le faltan las dos pantallas de los lados, pero para que veáis cómo funciona, o sea, que viene la ciudad, la explosión es más gorda cuando, o sea, hicimos una escala, cuando muere un civil, pues hace una explosión muy chiquitita, y cuando muere mucha gente hace una explosión más grande. Luego, si quieres ver el dato real, está en la pantalla de la izquierda y la imagen está en la pantalla de la derecha, pero no es como para estar entendiendo todo el rato lo que está pasando, pero sí es como para tener una idea visual, porque los artistas hacemos imágenes, yo creo. Y tratar de entender algo que es muy difícil de entender, pues con estos timings y estas cosas, pues es una misión que desde hoy, desde la tecnología contemporánea, sí se puede hacer y buscar esos datos y ponerlos juntos. Entonces, bueno, lo que estáis viendo abajo es lo que España le hizo al RIF, o sea, una barbaridad. Es muy doloroso. Entonces, recuerdo que la programadora me llamó y me dijo... Oye, Cristina, no podemos hacer este proyecto porque no se lee nada de lo que pone ahí. Y entonces yo dije, Dios mío. Y entonces lo vi y dije, ah, pero me encanta. O sea, no se lee, pero se siente. O sea, esa mancha es una mancha. Es una cicatriz muy fuerte. Y entonces así lo decidimos dejar. Que va cayendo, te da tiempo a más o menos ver un poco qué está pasando, pero... Voy a adelantar un poco. Aquí se tiene que abrir el plano porque empieza la guerra, empiezan las guerras estas de... Bueno, ahí también hay momentos ahí como de... Bueno, ya ni me acuerdo qué guerras son. Pero bueno, lo que veis arriba es la Primera Guerra Mundial. Después está muy bombardeado el País Vasco, la Guerra Civil Española, Madrid está constantemente bombardeado y también toda la zona de Levante y de Cataluña también.
o sea, visualmente también se entienden estas cosas. Y si no, habría otras maneras de entender lo que está. Mira, son muy duros, entonces así es como hay datos que se pueden visibilizar que de otra forma pues es más difícil. Y lo que estaba diciendo antes de Arnhem, del museo, es que, bueno, que tienen como ese ritual de enseñarlo cada año y de hacer que crezca el proyecto y de hacer que los estudiantes lo cuiden, ¿no? Y lo estén alimentando, porque te quedas, no sé, a lo largo del proyecto tú ves tu vida pasar, quiere decir, como empieza en 1912, pues en algún momento tú has nacido, ¡ah!, y no tenías ni idea de esta guerra, luego pues, ¡ah!, y esta guerra, pues yo tenía tantos años aquí en esta guerra, ¡ah!, pues pasaba esto, ¡ah!, pues no tenía ni idea, no sé, llegas a empatizar en un momento casi que lo coordinas con tu propia existencia. Y después, cuando este proyecto esté bastante más avanzado, quiero decir que no hay guerras que no están muy bien documentadas en absoluto. Cada vez que se enseñan, pues se documentan y se incrementa la investigación. Tiene la pretensión de estar abierto, la base de datos tiene la pretensión de estar disponible, como una especie de Wikipedia de bombardeos o algo así, para la gente, ¿no? Pero de momento pues estamos todavía en ese momento en el que, como los primeros mapas de los navegantes, que toda esa información, ¿no?, esas formas como de África que parecen un churro, ¿no?, o el continente americano, o incluso Europa y el Mediterráneo, ¿no?, se pintaban así raros y no se estaban sin hacer. Creo que está en este punto, o sea, que le faltan muchas cosas, pero tenemos la estructura donde las cosas se pueden ir metiendo. Así es que, bueno, y cuando, o sea, esto siempre está viajando. Se abre el zoom o se cierra el zoom porque están pasando otras cosas en otras partes. Y ya os digo que el vídeo dura más o menos 7 horas ya. Quiero decir que es muy difícil ver eso. Y para verlo, o sea, como nadie es capaz de quedarse tanto tiempo, lo que decidí hacer al final es crear como un resumen. Entonces, estos son unos bordados donde se ven las cicatrices, o sea, unas guerras muy duras, y entonces eres capaz de ver de alguna manera este tejido que ha sido afectado por toda esta violencia. Son unos bordados de telas muy, muy sencillas, muy flojitas. Entonces, al trasladar la información al bordado, pues se arrugan. Y entonces queda esa maraña de esas manchas que, bueno, que sabemos interpretar. Y bueno, y hay varias. Y más. Lo que pasa es que, bueno, esto es una selección. Entonces, es una manera de ver datos. Pues muchas gracias, Cristina. Enhorabuena por el proyecto, que ya es como un proyecto de vida, de alguna manera. Sí. Luego quizá nos puedes contar, ¿no?, también qué reacciones has ido recogiendo entre el público que ha visto esta pieza en diferentes lugares del mundo. Després hi tornarem, però ara acabem amb la presentació del Ricard. Ricard, la Cristina ens connecta els bombardejos del passat amb els del present. Tu també, d'alguna manera, amb el teu treball connectes passat i present, no?, i amb la refotografia. Explica'ns. Gràcies. Perfecte. Bueno, moltes gràcies, Carolina. Gràcies a l'Eurom, Jordi, per convidar-me. És un honor
compartir taula amb vosaltres i compartir presó amb tots vosaltres. Alguna cosa haurem fet si estem aquí. Començo amb aquesta frase que llegiré per ajudar a l'equip de traducció. De vegades, ciutats diferents se succeeixen sobre el mateix sol i sota el mateix nom. Neixen, moren, sense haver-se conegut, incomunicables entre si. Això és de l'Italo Calvino, de les ciutats invisibles. Penso que molts dels que estem aquí treballem en això, en posar contacte, en contacte aquestes ciutats incomunicades. I com a part d'aquest gran projecte parlaré d'obres, projectes meus, on busco la petjada no tant d'aquells atacs o dels records, sinó de les fotografies que els documentaven. Començaré parlant d'un dels meus primers projectes, que es deia del material amb què s'emplena un cràter, el 2006. Era un projecte que integrava també l'arxiu, perquè consistia en documentar, recopilar les fotografies que registraven els atacs de Petits per Barcelona durant la Guerra Civil, i buscava aquelles imatges a Barcelona, en el mateix lloc on havien estat, on havien tingut lloc aquests mateixos atacs. D'aquesta manera, la pròpia cerca formava part del projecte, perquè la meva premissa era que aquells records sempre havien estat aquí, en el lloc on havien passat, inclús durant la dictadura, sempre havien estat a l'abast. Potser ens parlava de l'oportunitat, potser política, de recuperar-los o no. Això, aquest treball era del 2006, quan tota una generació dels nets, de les persones que havien fet i patit la guerra, estàvem actius i teníem prou distància, però prou proximitat per recuperar aquells fets. Penso que és un tema també a debatre, no? Bueno, i us explico imatges. Treballava amb material argèntic, això és un contacte d'una diapo, i, com us deia, recopilava les imatges i anava als llocs. Molt ha canviat. Quan vaig fer aquesta imatge, això era el carrer Torres, a Gràcia, ara és la plaça del Gato Pérez, i en una de les finestres encara s'hi veia una cicatriu que avui en dia l'edifici està remodelat i ha quedat oculta, del primer bombardeig patit per Barcelona, el 14 de febrer, dia de Sant Valentí, de la 37. Això és una fotografia del meu autor favorit, és l'autor no identificat, molt prolífic, per cert. I aquí teniu la imatge, és ben simple. Però les fotografies de vegades no s'acaben, perquè vas fent cerca, inclús involuntàriament sorgeixen noves troballes. I les vaig incorporant al meu material. Aquí ja no només tenim el meu autor favorit, sinó que hi ha imatges d'Agustí Centelles, de Campanyà, tots al mateix lloc, documentant el mateix atac. De vegades no cal que hi vagis tu, com a artista nou, a fer una nova fotografia. De vegades només hi ha prou amb connectar aquelles imatges, com connectant les ciutats d'Italo Calvino. Aquí ara estem al març, 14 de març del 37, després del primer atac aeri a la ciutat, al carrer Creu dels Molers. De nou, l'autor no identificat, Agustí Centelles, un altre autor no identificat, aquesta vegada treballant per al comissariat de propaganda, Centelles, l'autor no identificat, Pérez de Rozas i Centelles. Com a mínim, tres fotògrafs van estar al mateix lloc, al mateix balcó, fent el seu treball. També ens parla d'una altra cosa, el punt de vista. Hem de pensar que en aquell moment la fotografia s'havia pogut desempallegar del laboratori, ja no calia portar un laboratori sencer per sensibilitzar el material abans de fer la foto. A més, s'havia desempallegat del trípode. Els fotògrafs podien fer la imatge des d'on volien i quan volien, però en aquest cas han triat tots al mateix lloc.
Un altre treball també continuat, començat amb argèntic i seguit posteriorment amb digital. En aquest cas, després de la foto original, que era simple, antiga i moderna, vaig començar a fotografiar els núvols que hi passaven pel mateix lloc. I vaig fer aquest fotomuntatge on incorporava altres núvols una mica llunyans, però més propers, que són els núvols dels fongs nuclears d'Hiroshima i Nagasaki. Estan aquí barrejats. Ens parla una miqueta d'aquesta progressió que hem parlat abans i que ha sortit també al llarg d'aquestes jornades, com a la Guerra Espanyola, tres avions una nit causen el terror de tota una ciutat i com poc després un sol avió és capaç de destruir una ciutat sencera. El moment, estem a Granollers. Aquesta foto és de Ramon Parera, l'enginyer de la Junta de Defensa Passiva, i està feta en un moment molt especial. Mentre jo estava disparant aquesta imatge, s'estava produint l'homenatge a les víctimes en un racó del cementiri. Per això hi ha aquesta diferència de llum. Hi ha més exemples, però en el 2008, també gràcies al Memorial Democràtic, sembla que va ser ja on ens vam conèixer, vaig poder fer la primera instal·lació fotogràfica, que consistia en seleccionar 5 d'aquestes fotografies i posar-les a tamany natural en el seu lloc. Us ensenyaré alguns exemples. Aquí estem als Jardiners de Gràcia. La instal·lació tenia moltes variants. Una primera, em fixava també en l'ús simbòlic del paisatge, en l'ús que se'n feia en aquell moment i en l'ús que en fem avui. També hi ha una certa monumentalitat. Les imatges es fan grans, les imatges són monuments del passat, tenen la solidesa d'un monument. Són escultures, quelcom bidimensional com una imatge es relaciona amb l'espai que l'envolta. És una escultura. També hi havia una narrativa. Aquesta imatge, per exemple, és de Robert Capa, està feta als mitjans de gener del 39, queden pocs dies perquè els franquistes entrin a la ciutat i s'acabi la guerra. Aquestes persones que surten aquí són supervivents d'una guerra. Encara els queda molt per viure durant la dictadura, però han sobreviscut una guerra. A l'altre extrem de la ciutat, a la Barceloneta, hi ha aquesta imatge, també corresponent al primer bombardeig aeri de març del 37. Estem a principis de la guerra. Moltes o algunes de les persones que hi surten aquí representades moriran durant aquesta guerra. En aquest cas, el tractament escultòric és diferent. La imatge antiga conté el paisatge que l'envolta. La Rambla, un lloc tan turístic, amb una imatge de Ramon Parera. Una fotografia de caire propagandístic, persones uniformades custodien uns béns privats després d'un atac. Aquesta mateixa instal·lació, aquí no hi ha Photoshop, això és la instal·lació en el seu lloc, la grandària importa. Aquí també em vaig preocupar d'altres inputs, quelcom que ha anat sortint aquí, i és la mirada corporal. Intento que les fotos siguin grans perquè amb els ulls no hi hagi prou per veure les imatges. Això ens allunya del sedentarisme, de mirar una imatge asseguts davant un llibre, i ens fa desplaçar-nos cap al lloc. Veiem amb tot el cos. Alhora també reivindica una mirada crítica en l'espai. La imatge revela informació que, tot i que ha estat sempre en ella, no surt, no aflora, fins que no observem la imatge en el seu lloc. Això a l'observador li dona elements per pensar-hi i alhora també li fa pensar en el seu propi punt de vista, que és quelcom més que un punt topogràfic, i és també, hem de pensar, un lloc ideològic. Des d'on ens mirem aquestes imatges? La mateixa imatge fotografiada des del cotxe per un amic fotògraf, Xavier Mulet. Les imatges es poden mirar des de molts llocs. I aquesta imatge està feta des d'un altre cotxe, el cotxe de Google. És interessant pensar que això era una instal·lació efímera, va durar uns mesos,
i el cotxe de Google li va donar una vida més llarga, tot i que virtual. Aquesta peça tenia dos costats. A l'altra banda, el cotxe de Google també ho va fotografiar. I aquí teniu la imatge que hem vist al principi de Robert Capa, també fotografiada pel cotxe de Google. Més cap aquí, estic treballant sobre la percepció contemporània d'aquell moment, d'aquelles imatges. És el projecte Bales de Plata, que va començar com un seminari, és a dir, un projecte docent, i ara s'està convertint en un llibre, un assaig sobre els usos de la fotografia durant la Guerra Civil. Petit exemple, des de la revista Umbral, que es va publicar a València i a Barcelona, amb aquesta magnífica portada, per exemple, amb dues fotografies i possiblement també el fotomuntatge de la fotògrafa austro-hongaresa Kati Horna. Ella era fotògrafa, però també editora gràfica, un paper molt important. És la persona que confecciona la notícia. Com que també feia els fotomuntatges, és possible que per això també fotografiés detalls de la realitat, per després ella incorporar-los en els seus fotomuntatges. Un altre lloc que ja ha sortit diverses vegades al llarg d'aquestes jornades, la plaça Nova. Aquí Kati Horna va fer dues fotografies, o potser més, i posteriorment aquest fotomuntatge que veiem en verd, que es titulava, de forma molt eloqüent, La mujer española antes de la revolución. Durant uns mesos, la Guerra Civil va ser una revolució social. Aquesta memòria ha desaparegut, no tant pel franquisme que li va caure a sobre, sinó per la repressió estalinista que va venir al maig del 37. De nou surt aquí la petjada del carrer Corríbia, en el negatiu en blanc i negre a l'esquerra, desaparegut durant els bombardejos, bueno, arran dels bombardejos, vull dir, ahir deia la Carme que el conflicte marca la ciutat, penso amb un urbanisme de guerra que hem de significar. Una altra instal·lació, faig quatre pinzellades, podria ensenyar molt més, reivindicant la mirada soberana, a la que ja m'he referit amb aquesta mirada corporal. Una instal·lació que es deia 13 banderes fosques que vaig fer a Tarragona per encàrrec del port de la ciutat per commemorar, si es pot dir així, el final de la guerra a la ciutat i el principi de la dictadura. És aquesta. Les imatges que componen aquesta instal·lació registren els bombardejos aeris que va patir Tarragona durant la Guerra Civil Espanyola. Van ser fetes pels mateixos atacants, mentre esclataven les bombes que acabaven de llançar. Representen, per tant, una ciutat en el moment de ser destruïda pels seus futurs governants. Dibuixen la carn i la memòria ferides dels que hi habitaven. Però cal no oblidar-ho, assenyalen els autors d'aquells assalts des del cel. De tant en tant, l'estela d'un avió despertava records funestos sobre l'origen d'aquelles imatges. Tot i que estaven emplaçades a tan sols uns metres d'alçada, les imatges havien estat fetes des de molt més alt. Igualment, les fotografies en aquells pals de bandera reclamaven que l'observador adoptés la mateixa mirada corporal, de nou, de les fràgils víctimes d'aquells atacs metàl·lics. Escenificaven una jerarquia visual que es perpetuà quan els agressors victoriosos es convertiren en dirigents de l'estat atacat. Per aquest motiu, les imatges onejaren hissades sobre pals de bandera, com ensenyes fosques que qüestionen l'ús de la violència vertical, aquella que s'executa des del poder. Els estendards són símbols que representen col·lectius. Sota el meu punt de vista, penso que convé observar-los tots de manera crítica abans de decidir si volem estar-hi representats.
es basen en fotografies com aquestes, que abans el Ramon n'ha parlat, fetes pels italians mentre bombardejaven i aprenien a bombardejar. Les imatges, les fotografies argèntiques especialment, són objectes sòlids i tenen dues cares, molt reveladores totes. Aquí, per exemple, podem reconèixer els perpetradors, a qui de nou s'ha referit el Ramon Arnabat abans. Veiem que ens parla de l'avió, un Savoia 79, aquell avió modern que ens havia parlat el Ramon, desenvolupat entre guerres, amb aquelles competicions esportives de carreres, la Copa Schneider, per exemple. Veiem com el significat sinistre d'aquestes competicions esportives. També veiem, més a baix, les persones, el sototenente Carastio, potser són noms amb què el Ramon està familiaritzat, inclús el fotògraf, el fotògrafo Osservatore Manni o Mauri, alguna cosa així, no ho sabem. En qualsevol cas són els perpetradors. En definitiva, és una instal·lació que convidava a aguantar-li la mirada a una bandera. I us convido a que li aguantem per uns segons la mirada a una bandera. Ja tenim prou de moment. I ara gairebé per acabar, permeteu-me que us expliqui una petita història personal que enllaça aquests projectes amb la meva història, la història de la meva família. Per què, potser expliquen, per què faig aquestes coses. I sorgeix des del projecte que us he explicat al principi del material amb què s'emplena un cràter. En aquell moment, la meva mare, que començava a tenir símptomes d'Alzheimer, vivia a casa meva. I jo li anava ensenyant fotos. I, per exemple, li vaig ensenyar aquesta imatge feta a Sant Felip Neri. Aquestes, en blanc i negre, hi ha les nenes del Col·legi Antonio Solís d'Alcalá de Henares que van passar per aquest refugi, el refugi número 1. No refugi contra bombes, malauradament, sinó refugi de nens refugiats de guerra. I la meva mare m'explicava que ella també havia tingut llaços de tafetà blanc, com els d'aquestes nenes. Ella ja fa temps que l'Alzheimer l'ha ocupat tota, i recentment vaig descobrir per fi, entre les seves caixes, una fotografia d'ella amb el seu llaç de tafetà blanc. Ella va ser una nena refugiada. Els seus pares la van enviar al poble des d'on venim tota la nostra família, Taberno, Almeria, gairebé tocant a Múrcia. La van enviar per allunyar-la de la gana i sobretot també dels bombardejos. Va anar-hi en vaixell, quan m'ho explicava, jo m'esgarrifava perquè era un vaixell que navegava per unes aigües infestades de submarins italians. També em va explicar, això és interessant, que la família a qui li van encarregar el paquet, la nena, es va embutxacar els diners que li van donar els meus avis pel bitllet. Això vol dir que no només va ser refugiada, sinó que també va ser una petita polissona. Va estar a cura de la meva àvia, la meva besàvia, Enriqueta, la seva àvia. Jo encara la vaig conèixer. L'Enriqueta la va portar com a mínim dos cops al fotògraf. Aquesta i aquesta, el mateix fotògraf. Enric explicava que aquells anys que va passar allà, va estar inclús uns primers anys durant la postguerra, van ser els més feliços de la seva vida, la infància, la pàtria. Malgrat això, aquells dies feliços van ser interbolits una vegada pel so del que ella va pensar que era una sirena antiaèria. Allà imagineu-vos en un poble perdut d'Almeria, una sirena antiaèria. La meva besàvia la va pujar dalt d'una burra i la va portar a la cortijada més propera, on la mestressa
li va ensenyar que ella avisava el marit i els fills de que el menjar estava preparat amb un corn marí. Com aquest de la primera edat del ferro, que no fa gaire va compartir l'arqueòleg David García i Robert a les xarxes socials i que va ser descobert a Sant Jaume d'Alcanar el 2001. A la mateixa caixa on vaig trobar aquestes dues fotografies que heu vist de la meva mare Anita, vaig trobar un altre objecte. Potser era el penjoll perdut d'un collaret trencat, però la proximitat de les fotografies amb les que fou trobat fa pensar que el petit mol·lusc era per l'Anita, la meva mare, el record del dia que va creure que ja no hi hauria més bombes. Ara sí, moltes gràcies. Gràcies, Ricard. Gràcies per compartir aquest testimoni familiar tan estremidor. Gràcies als quatre. Crec que han sortit un munt d'exemples, no?, de com des de l'art contemporani i les arts visuals es pot contribuir a fer memòria, no?, i a construir el record dels bombardejos. Justament és el valor d'aquesta taula, el de connectar diferents disciplines, l'arqueologia, la història, l'art contemporani. I a mi, per arrencar, m'agradaria preguntar-vos si creieu que aquestes disciplines, no?, estan prou connectades justament a l'hora de construir aquesta memòria i si es pot fer més també, no?, perquè des de l'art, des de la història, tu reivindicaves, no?, aquest patrimoni arqueològic, es pot fer més, no?, per construir aquesta memòria. Cristina, no sé si has seguido lo que planteaba, hablaba de esta conexión entre disciplinas, ¿no?, a la hora de generar recuerdo y memoria, ¿no?, y cómo entre las disciplinas tú de hecho has colaborado, ¿no?, y toda esta documentación que has recogido, ha habido un trabajo en equipo importante, ¿no? Sí, el trabajo de investigar estos bombardeos siempre es en equipo. Hemos podido contar, por ejemplo, con personas refugiadas de Siria para documentar los bombardeos de Siria, o por ejemplo con investigadores de la Universidad China para contar los bombardeos que Japón les hace a China. Pero nos dijo que nada de documentar los bombardeos de la Guerra Civil China. Después, los japoneses querían documentar muy bien los bombardeos que les hicieron a ellos, a Japón, pero nada de lo que Japón hizo a nadie. Y funciona así. También estábamos hablando con la Universidad de Filipinas, entonces, pues eso, los filipinos también quieren contar el daño que le han hecho. Quiero decir, contar estas historias no puede tener un único punto de vista porque si no estaría siempre del lado de una cierta propaganda. Entonces hay que estar todo el rato jugando a ver de dónde viene esa información, de qué lado viene esta información para después poder juntarlas todas. Això és interessant, no, Jordi? Què recordem, no?, i què no, no?, i què memorialitzem i què no. És un gran debat. I sobretot que, com dèiem el primer dia, que el culpable ha de ser l'altre. Nosaltres no érem mai culpables de res. Estic parlant a nivell social, de les societats. Però sempre és una decisió, que recordem i que no recordem és una decisió. I després, òbviament, a l'hora d'actuar i de determinar sobre què actuem i com ho fem, doncs, òbviament, és una decisió. És una decisió professional, pública, política, òbviament. És una decisió política. Per això també és important el que comentàvem així d'esquillada, tot el tema més farragós, però de com s'organitza i com s'intenta gestionar, amb l'àmplia definició de la paraula i del concepte de gestió, però tots aquests espais i totes aquestes memòries, d'alguna manera, que han de ser subalternes, que han de ser més espontànies, que han de ser molt més creatives, però d'alguna manera també s'han d'organitzar. S'han d'organitzar i
s'ha d'aplicar algun tipus de, no, de decisió de com gestionar-ho també. Això és una responsabilitat de les diferents administracions que els afecta, òbviament. I els professionals o els artistes o els investigadors i investigadores ja ens encarregarem de col·laborar. És molt teòric, és molt evident, però a vegades ja sabeu que en aquest país o en aquestes ciutats o en els pobles o els governs no acaba de funcionar tot això. I sí que és veritat que a nivell comparatiu, per afegir una miqueta, doncs la memòria, com sempre, és per això he dit lo de Corbera, és la germaneta pobra, no?, de les polítiques públiques. I en aquest sentit, bueno, també a veure què passa amb aquesta casa, com deies tu, estem en una presó, però bueno, també a veure què passa i a veure fins on estem disposats a invertir, no? Perquè això, per poder tenir espais, permeteu-me la frase, d'una punyetera vegada en aquest país, que es puguin visitar i que puguem portar els fills i les escoles i inclús els, no? Inclús els turistes també, per què no? D'una manera sèria i ben feta també. Tu ens has posat grans exemples, m'agradaria sentir entre el públic d'alguna manera què en penseu, no? Justament d'aquest paper, no? De la creativitat, de la creació de l'art en la memorialització, en la memòria dels bombardejos. No sé si hi ha algú que vulgui fer alguna aportació, alguna pregunta d'alguns dels projectes que s'han presentat aquí, edificis ferits, la refotografia del Ricard, El rayo que no cesa de la Cristina o algun dels que ens ha presentat el Jordi. No? Doncs mira, ara justament que veig la Carme Miró, volia recuperar, tenia subratllada, no? Ella, Empremtes de la Guerra a la Ciutat de Barcelona, diu que la posada en valor d'aquest tipus d'estructures educa en la cultura de la pau, no? Al contrari del que s'havia cregut fins ara, que l'estudi de la guerra o de la història militar ajuda al creixement de la violència i del militarisme malentès. Doncs també obriria el debat també, no? La cultura de la pau, com generem cultura de la pau, no? Des de projectes com els vostres. Laia, aquestes marques, aquesta empremta en la ciutat, no? Què ens poden dir, què ens poden abocar? Bueno, no... I a les noves generacions, sobretot, també, no? No vaig estar ahir al matí, malauradament, però estic plenament d'acord amb aquesta frase. Nosaltres hem vingut treballant amb arqueologia contemporània des d'altres contextos, també fronts de batalla, no? I sabem que són contextos on es junten moltes sensibilitats diferents, no? I una voluntat de reconstrucció històrica, una voluntat de conèixer la guerra, i això mou a persones molt diverses a juntar-se en això, no? Però nosaltres al llarg dels anys ens ha anat interessant potser més, doncs, això que parlàvem, no? L'experiència, la vida quotidiana, no? La gent diversa que, independentment de la seva posicionalitat social, doncs ha format part d'això i com ho ha viscut, no? Aleshores creiem que justament això, que aquest patrimoni, aquesta memòria, pot ser una eina pedagògica. Primer la vam plantejar com una eina popular o ciutadana, i posteriorment ha sigut quan hem vist també aquesta potencialitat educativa i hem començat a treballar amb tallers, no? Aquí és on es veu una mica també que aquestes polítiques públiques, si no tenen una perspectiva activa per la part de l'alumnat o de la població, és difícil que aquesta mateixa se la faci seva, no? Aleshores, nosaltres amb aquest petit projecte, no, és només un experiment, però hem posat a prova com aquest alumnat, a través d'investigar, d'apropar-se a les memòries, d'apropar-se als documents, d'apropar-se a la materialitat i d'aportar una part de coneixement que no estava prèviament assemblat d'aquella manera ni que fos, participa d'una altra manera, pren un altre rol dins de la memòria i el patrimoni, no? I com aquest patrimoni, que és complex de gestionar, no? I aquí hi ha moltes persones expertes en aquesta qüestió de gestió del patrimoni i preservació, és un patrimoni molt complex de preservar, de fins i tot
registrar, doncs això és una manera que pot contribuir també i que posteriorment es pot veure si hi ha alguns elements que es podran conservar o no i de quina manera es dinamitzaran. No? Clar, és un patrimoni que suposo que reivindicarem més i millor si ens sentim nostre, no? Jordi, també creieu en aquests projectes, no, de col·laboració, de participació ciutadana en la construcció d'aquesta memòria? Funciona quan es fa a través de projectes com aquests, no, que impliquen la ciutadania? No, penso que la connexió és gairebé automàtica. En el cas de fotografies és quelcom universal, fins i tot democràtic, i incita a participar. Jo, quan faig les instal·lacions, m'agrada de tant en tant quedar-me a prop, com un ciutadà anònim, escoltant el que diu la gent, i m'agrada veure com es comporten, com arriben, com la foto els para, llavors vas caminant i de sobte dius, què és això? Com busquen, com comparen el que és la imatge amb l'entorn, com busquen el punt de vista i com troben aquelles informacions que de sobte comencen a sorgir de la imatge. No? Això que penso que és molt automàtic, però alhora també molt reivindicatiu. El que he dit abans, convida això, a mirar amb tot el cos i a exercir aquesta mirada crítica, que es desferma de forma, ja et dic, intuïtiva en el moment de veure la imatge en el lloc. Penso que també és una labor nostra dels artistes subministrar més eines, més obres d'aquestes perquè la gent hi participi. Ha passat esto con el rayo que no cesa, Cristina, ¿no? ¿Cómo reaccionaba, ¿no? el público? ¿Qué reacciones has recogido? Yo creo que toda la gente empatiza. En realidad se quedan muy noqueados y ven sus propias... La guerra que más daño te hace ver siempre es la tuya, pero entonces ya tienes como esa empatía dispuesta para hacer, bueno, relaciones con otras guerras y con dolor de otra gente y con la conciencia de cuántas guerras ha habido y que no sabíamos y cómo este universo, pues de este universo no se habla, ¿no? Y, por ejemplo, las guerras contemporáneas de nuestras vidas adultas que, bueno, a veces salen en el telediario, pero no sale todos los días, ¿no? Entonces, esa visualización, ese goteo constante, ese cansancio de dolor de guerra que existe, bueno, pues eres capaz de empatizar. Me acuerdo que por aquel tiempo, cuando presenté el proyecto por primera vez, bastante documentada en la sala Alcalá 31, saltó la noticia de que un bombero de vasco se había negado a dejar pasar un cargamento de unos combustibles que iban a ir a la guerra de ¿qué guerra era? No sé si era Yemen o algo así. Y entonces el tío se negó y dijo... No, es que esto va para la guerra, yo soy bombero, esto no puedo. Entonces, claro, se formó un gran lío porque las autoridades, o sea, el gobierno español, España, pues tiene también industria armamentística y además con pingües beneficios. Entonces, como empiezas a tocar teclas complicadas, ¿no? Bueno, pero pues sí, la gente empieza a pensar, está bien. Bé, jo crec que estem... Mira, ens queda un minut, podem allargar una mica més. Carme, endavant. Bon dia, per al·lusions. Gràcies per la frase que has llegit i que fa molts anys que la vaig escriure, però que segueixo pensant el mateix. I realment la taula d'avui això ho ha demostrat. No? A mi m'agrada parlar sempre de treballar en equip. Sols no farem res i hem de treballar en equip a nivell interdisciplinari, vull dir que des de diferents punts de vista. I ara miro el Ricard perquè realment penso que les instal·lacions que ha fet el Ricard, tot el que ha fet el Ricard, ha arribat molt a la ciutadania. Jo recordo perfectament aquestes instal·lacions. I no hi vaig anar un cop, hi vaig anar i me les vaig mirar des de molts punts de vista. Tota la feina també que està fent la Laia, també he tingut la sort de treballar amb la Laia, i penso que són petites gotes o granets de sorra, però que farem la gran platja. Si no ho fem així, no ho farem.
i el que hem d'anar orientat molt és cap a la pedagogia i anar a explicar. Hem d'explicar, ahir també ja ho vaig comentar, hem de parlar de guerra per poder parlar de pau, hem de parlar de bombardejos per poder parlar de la defensa i l'organització social. I aleshores això s'ha de parlar, no ho podem amagar. Segur que si anem a instituts, molts nens no saben ni que es va bombardejar Barcelona, ni Guernica, ja dic Guernica perquè tenim el gran quadre a Picasso que ens ensenyava la Cristina, ni qui va ser Franco. Aleshores, això és molt dur per aquí, perquè és que hem esborrat una part importantíssima de la nostra història. Però això no només ha passat aquí. També ha passat a Europa. És el que comentava el Jordi, també, no? Que també fa molts anys que hem treballat junts. Tots parlem de que guapos que som, que bé ho hem fet, però no volem explicar el nostre passat. Aquí mateix, quina memòria recuperem? La dels que es van revoltar o el govern legalment constituït? Jo crec que s'han de recuperar totes, perquè no en tens una sense l'altra. No? Llavors, això només ho podem fer en treball en equip. Agraïm sobretot als artistes. Precisament aquestes jornades, si s'han fet possible també, és perquè hi ha un artista darrere, que és l'Anna Sánchez, no? Quan va començar a voler documentar aquests refugis. El Ricard fa molts anys que està treballant, fent aquestes instal·lacions. No coneixia el treball de la Cristina, però també és un treball i penso que hem d'anar cap aquí, cap al treball en equip i entre tots anar fent aquesta pedagogia i sobretot cap a les noves generacions, perquè si no estem, nosaltres sí que estem distorsionant la història. Doncs gràcies, Carme, que seguiu treballant en equip, que seguiu amb aquesta mirada interdisciplinar per transmetre aquesta memòria a les noves generacions. Ha estat un plaer moderar-vos. Ah, endavant? Vinga, va, doncs fem una última pregunta. Va. Me gustaría comentar una cosa que adelante. Tiene que ver con un testimonio que pude recoger cuando estaba haciendo el trabajo, mi investigación, y sobre todo respecto al enfoque de toda esta exposición que habéis hecho, muy interesante. Entender que sobre todo tenemos una relación emocional, ¿no? con unos hechos que se suceden y que nos envuelven, ¿no? Y que una vez pasado un determinado periodo de tiempo somos capaces de hacer una mirada retrospectiva con la intención de entenderlos, ¿no? Pero sobre todo la importancia que tiene esa experiencia corpórea, ¿no? De habitar un determinado espacio actual delimitado por diferentes aspectos políticos, sociales, para entender que es difícil, sobre todo, entender qué fue lo que vivieron aquellas personas, ¿no? que se vieron envueltas en ese contexto de guerra, y al cual nosotros, por una cuestión de espacio-temporal, somos incapaces de llegar, ¿no? Y esto, para acabar, no sé si se explicará bien lo que intento decir, es que cuando entrevisté a Carmen, una de las primeras mujeres que me trasladó a aquella época de la guerra, me comentó que luego era una niña, tenía 6 años, 7, y me comentó que una vez acabada la guerra, cuando ya había acabado la guerra, la ciudad recuperó una imagen de normalidad, pero ella cada vez que sentía pasar un avión, tenía que parar un momento, respirar y pensar que ese avión no la venía a bombardear, porque ya había pasado el contexto de guerra. Sin embargo, hoy nosotros escuchamos pasar un avión y lo tenemos completamente normalizado, ¿no? Porque nos da un servicio de transporte o lo que sea. Lo mismo cuando accedemos a los metros, ¿no? Y a toda la infraestructura subterránea a la que podemos acceder hoy en día. En aquel momento tampoco tenían aquella experiencia del subsuelo, y acceder a un refugio era acceder a un sitio desconocido. Muchas veces otra señora con la que pude hablar me comentaba que no sabía si ese refugio se iba a soportar porque estaba debajo de los edificios, ¿no? Y claro, les daba esa inseguridad porque no sabían si podrían morir, si iban a morir o no, si aquel refugio iba a ser estable o no. Y bueno, sobre todo me gusta este enfoque desde el hecho actual, ¿no? Desde cómo, porque nos ayuda a entender también cómo somos capaces de posicionarnos en la actualidad ante unos hechos históricos que también son muy importantes para intentar entender la realidad actual de la guerra, ¿no? Y bueno, nada, eso. Sin duda, muchas gracias. Bueno, y de hecho esto tiene que verte a ver también con lo que decías tú, Laia, ¿no? De esta experiencia corporal, ¿no?
Bé, moltíssimes gràcies a tots. Espero que seguiu i que gaudiu també de les taules d'aquesta tarda, fins a les 7, que crec que s'acabaran aquestes jornades, i l'enhorabona a tots els organitzadors per haver impulsat aquestes jornades, que crec que bé, que ens estan aportant punts de vista a tots. Gràcies i fins la propera. Gràcies a tu.